Rafael Nadal, nova imatge d'Armani. Ja que no varen guanyar res a Austràlia, menys així tenim qualque ingrés fent anuncis a Rafael. Bé, jove, què ha estat això? Toni Nadal, l'entrenador de Rafael Nadal, va perdre la veu al videoclip de Shakira. Hello, m'hem que en Rafael. Se quedin calçons blancs i començam, eh? No. El nen no se posaran cuernos per una propaganda d'aquestes, eh? Això no és digne d'un guanyador de 9 islams. Islams, no. Slams. No et preocupis, no? El que tens per ensenyar és increïble. Rafaelet, humildat, que tu amb aquests assumptes tampoc no ets el guanyador del paquete. Tranquils, que no se li veuran els Massachusetts. Rafael, que aquest que més que retratat te vol donar per Wisconsin. No te preocupis, no? Perquè tenc caldo cao. Perquè els meus contrincants sempre els posa caldo, no? Humildat, Rafael. I fet el coix, que no ha de parèixer que hem perdut per res a Austràlia. Vinga. Mem, hem de fer dia que en 30 minuts tenc que fotografiar els tablers d'en Falete, eh? Però jo no entenc. Com així? En Rafael? Nen, volem aturar aquests aplausos, ja! Com així, en Rafael? Però basta! S'ha de posar en pèl per una propaganda d'aquestes d'armaris. Mem, que no és armaris, senyor Nadal. No són armaris. És Armani, el dissenyador, eh? I vendrà a calçotets blancs. Batuda d'ell, que el son blanc, diu res. No. Nosaltres només anunciem coses d'autosparring. Es diu standing. I si standing d'en peus ten gana, menja qui ja t'esqueti. Estan quietiqualles, no? Mem, Armani és una marca molt coneguda, eh? Molt prestigiosa i, a més, paga molt bé. Paga molt de tot bé. Batuda d'ell, quin tot més? Uns quants 1.000 euros. Rafaelet! Vinga, te pot llevar fins i tot senceres i mostra múscul, que l'humildat mos espera de fora. Vinga, posa't en pau. Mai no hauria imaginat anar a fer feina en gallumbos, no? No, jove, vols dir que per aquest preu fins i tot podeu retratar les meves vergonyes. Nen, que no me voleu retratar.